O sigui, més que formació pròpiament específica, el que va molt bé que es formin els nanos a l'hora d'estudiar i que tinguin un mínim de coneixements és també pel tema d'un concepte de responsabilitat i un concepte de capacitat d'aprendre. Si llega un chaval y no tiene ningún tipo de estudio, es que venga a buscar faena. Es como, te viene a buscar faena tanto como, por decirlo así, de paleta, como, ¿viste? De cualquier cosa. Yo quiero trabajar. Y otra cosa es, si tienes estudios relacionados ya con el oficio que quieres, pues ves que, hombre, esa persona ha estado, digamos, un año estudiando un curso, 2 años haciendo ciclos formativos. Si esa persona ha puesto un interés es porque realmente querrá adquirir conocimiento sobre este oficio. ¿Cómo me imagino? Hombre, dentro de unos años pues ya soy un buen operario, más me vale. Em veuria amb el meu carnet d'instal·lador, amb una empresa d'electricitat, un bon operari i fer les coses ben fetes i ràpid. Bueno, depèn de mi i que si m'esforço més de cara a una empresa o de cara d'una... o de mi mateix o d'autònom, no sé, tot això. Els alumnes que abandonen l'escolaritat i no continuen estudiant res més, tinguin o no tinguin el graduat a la mà, sobretot si no el tenen, són nanos que tenen si no tenen un risc d'exclusió formativa, perquè evidentment o s'enganxa per alguna d'aquestes vies allò una mica de subterfugi o realment no tenen massa possibilitats d'enganxar-se al sistema. La veritat és que sí que m'he sentit una mica... Ui, quina por! Però, bueno, quan em van dir els meus pares que sí, que no hi havia cap problema, que tindria l'ESO igual, i llavors vaig dir, doncs sí, ho faré. Aquest tipus d'experiències són interessants perquè permeten des d'un treball en el que participen les empreses, l'institut i normalment l'administració local, l'Ajuntament, buscar uns recursos que permeten que l'alumnat estigui una part de la seva escolarització en el marc de l'institut, però que al mateix temps pugui fer altres aprenentatges en altres espais que no són estrictament les aules de l'IES i que aporten tot el que és l'experiència laboral, una experiència preprofessional. I és una mica l'excusa també per treballar competències bàsiques i perquè aquests nanos i aquestes nenes graduïn. Que tienes un oficio, que hay gente que quiere ser arquitecto, pues mira, gente que le gusta más estudiar y gente que menos. Lo que pasa es que a mí me gustaba pues el trabajar en lo que yo quiero. Les empreses el que busquen és molta titulació universitària i hi ha gent que potser per ramificacions de PQPI, grau superior, grau mitjà i aquesta banda estan més preparades teòricament i pràcticament que altra gent que ha anat per la via directa. Jo crec que s'està tornant a revaloritzar el tema dels cicles formatius, de les pràctiques en empreses. Primer de tot, contactes, que te puguin dir aquí a aquesta empresa necessitem gent que tinguin coneixement, per exemple, d'alumini, de moltes coses, i poder entregar-me i poder treballar allà. A l'hora de fer les pràctiques, després trobem a molta gent que la pròpia empresa, com que ja veu com treballa aquell jove, doncs intenta captar-lo o contractar-lo. És el que estic preocupat, per exemple, si no pogués trobar això, buscaré una altra feina. Els joves menys formats són els que tenen més risc de trobar, més dificultats de trobar feina, en definitiva, perquè això ja fa molts anys que s'ha estudiat, hi ha un efecte en cascada. Dels universitaris, alguns se subocupen en treballs que estan per sota del que els correspondria. I aquest efecte en cascada va de dalt cap a baix. Per tant, qui són els pitjors parats, per dir-ho així? Els que surten perdent, els que tenen menys formació. I per tant, aquest risc hi és. A mi m'han dit que la veritat és que nens sempre hi ha, llavors sempre es tindrà treball, perquè nadons sempre n'hi ha, vull dir, és una cosa que mai falta. El que espero que, per exemple, tinc que tenir experiència, ser bon treballador
Les pràctiques, més que demostrar-te els seus coneixements purs, el que et demostra una mica és les ganes. I més quan estan fent una feina o unes hores que no són cobrables, per dir alguna cosa. Llavors encara et demostra més si la persona té ganes o no té ganes de fer allò. Jo vull que sabien l'experiència que tinc i la forma que treballo i que m'ensenyin com treballen ells, de la manera que treballen ells, com tracten el material, com distribueixen i tot això. És important perquè et donen una mica el perfil de la persona. Bueno, espero ser un bon treballador a l'empresa, un bon operari, i que ells es portin bé amb mi i jo també tinc que portar-me bé amb ells per poder treballar allà. En el moment que necessiti algú molt específic, que no només és un tema de col·laboració que et demanen i que llavors a tu ja et va correcte, d'això, sí que és un plantejament bastant fiable el tema de contracte de pràctiques. Per què? Perquè almenys veus això, no? Veus la capacitat d'aprenentatge i les ganes que té la persona que li fas el contracte. Ells, un encàrrec de treball i un contracte. Si ens haguéssim quedat aquesta persona que sí que ens interessava, haguéssim començat... No sé si hagués començat directament contracte de pràctiques o directament contracte normal, perquè la persona ja em va demostrar dintre del conveni de pràctiques la seva vàlua. Llavors, per tant, no hagués fet servir, en aquest cas, la funció. Estem en un context també molt complex des del punt de vista econòmic, i no ho dic ara perquè estiguem en situació de crisi, sinó en general, i ara més, no? Per tant, estem en un context social complex, i l'escola ha de donar resposta a aquest context social complex, però és evident que l'escola no pot donar resposta a totes les demandes que li arriben d'aquesta complexitat, i en aquest sentit també hem de buscar altres agents que també tinguin i tenen un paper actiu per donar resposta a tota aquesta complexitat. Hi ha també la responsabilitat de les administracions públiques, Ajuntament, qui toquin en cada moment, perquè analitzin, no sols ho he dit abans, sinó conjuntament, que podem fer entre tots perquè el jovent estigui en situació d'enfrontar-se bé als reptes que té constantment. El que avui en dia no s'està fent, però jo trobo que és molt important pels joves, és fer un acompanyament exhaustiu per part també de família, insertor laboral, però també de caire a l'empresa. El resultat és precisament que la connivència, col·laboració de l'Ajuntament, de l'Institut, del Departament d'Educació, del món empresarial, de les famílies i sobretot dels alumnes que s'ho creuen, és possible que es puguin recuperar casos que entenc que si s'hagués produït amb un projecte singular o a l'oberta potser ara no estaríem en aquesta situació, podria ser. Me decidí cuando plegué, cuando yo acabé cuarto de la ESO, el ver compañeros que tenían el graduado y el yo no tenerlo me hizo pensar, por no haber, ya está, el tiempo ha pasado, por no haberme aplicado un poco más, no lo tengo y bueno, está ahí. Si ahora no quiero estudiar, pues puedo estudiar de aquí a 2 años. Y entonces ya es cuando me di cuenta que digo, esto está cambiando y tengo que buscar un trabajo. Pero no el hecho de encontrar un trabajo porque me tengo que comprar un coche, sino un trabajo porque va a ser para el resto de mi vida y que me levante cada día y diga, me gusta en lo que estoy trabajando. S'ha de treballar perquè si no, no dines.